I avui ha sigut l'última jornada de la València Fashion Week. Esta vesprada a la passarel·la s'han vist els dissenys trencadors dels joves talents, inspirats en l'art de l'edat mitjana o en el camp de concentració d'Auschwitz. Uns han buscat la comoditat i uns altres roba original que destaca la figura de la dona. Per a tancar, entre altres, el treball de Julio Almiñana o Georgina Vendrell. A més de somriure com a millor company d'estrena, Paolo i el seu equip ultimen la seva primera desfilada. Yo lo que haría la solapa bien grande, muy marcada. Al novembre, este valencià d'origen italià va triar la mort com a leitmotiv i al cap li brotaren idees tan originals com esta. En un viaje te llevas un libro, una maleta, y nuestro viaje hacia el Xibalbà hemos pensado de hacer bolsos con libros. La d'avui és una estrena amb caché. El fotògraf Ben Bright el traurà en l'edició de març de la seva revista a Nova York. Márcalo un poco más. Sí, márcalo un poco más. Vale. Els minuts són cada vegada menys. Miro los detalles porque dentro están haciendo un buen trabajo. Yo necesito acabar todos los arreglos. Amb superposicions de diversos quadres i abrics de llena i punt, Paolo Coppolela fa el seu viatge a l'inframont. Els beneficis arribaran a partir de setembre, quan la col·lecció eixirà a la venda a Europa i en internet. I és hora de parlar de cine. Arriben a la cartellera dos estrenes de Catifa Roja, de Fighter, amb 7 nominacions